Com ha de ser, segons vostès, la sortida de la crisi econòmica, que és el principal problema de la ciutadania? Jo crec que l'obsessió del govern que surti de la Generalitat, estiguem a dintre o fora d'aquest govern o col·laborant des de l'oposició, el nostre plantejament és que hem de posar en el centre de l'economia catalana a qui crea llocs de treball, als emprenedors, als autònoms, a la petita empresa, a la mitjana empresa, perquè a Catalunya el 95% de llocs de treball de Catalunya els creen aquests, no les grans empreses, no les grans multinacionals, no les grans plantes que venen i marxen de Catalunya, sinó els que són d'aquí o són de la resta d'Espanya i volen venir a treballar. Llavors, catifa vermella, que diem nosaltres, per a aquells que volen crear empreses viables. També ho hem de dir, perquè també s'ha fet molta barbaritat en els últims anys. En això plantegem dues propostes, diguéssim, una mica més innovadores dintre d'aquest espai. Primer, obrir el crèdit públic a les empreses, petita i mitjana empresa. Què vol dir això? Ara mateix l'ICF, l'Institut Català de Finances, no dona crèdit directament, sinó fa d'intermediari amb els bancs. Fa el crèdit més tou, perquè ens entenguem. El que volem és que, analitzant la viabilitat de les empreses, concedeixi crèdit. La millor política social que pot fer el govern de la Generalitat és crear llocs de treball, treure gent de l'atur per posar la gent a cotitzar. I en aquest sentit jo crec que hem d'ajudar aquells que tenen la valentia de mantenir una empresa avui dia, mantenir llocs de treball o crear llocs de treball. I el segon punt, a part del crèdit, que és fonamental que s'obri i que, com que ha estat el crèdit privat tancat, s'obri al públic, per altra banda, el que plantegem és l'Oficina d'Emprenedors de Catalunya. Una oficina on un ciutadà vulgui posar un projecte en marxa, se'n vagi amb la seva carpeta i el seu projecte, l'entregui i surti d'aquella mateixa finestreta amb l'empresa posada en marxa. Una dificultat que ens trobem a Catalunya és que tenim molta burocràcia, que costa molt engegar un projecte, que has de passar per molts tràmits i t'has d'adreçar a moltes finestretes. Nosaltres volem que qui tingui una bona idea, qui tingui un projecte viable i un bon estudi de mercat, funcioni, i funcioni ràpid. I per tant hem de fer de Catalunya, en definitiva, jo crec una terra d'oportunitats novament. És a dir, que els ciutadans, fins i tot a tota Espanya, a l'hora d'identificar un territori on invertir, doncs vulguin fer-ho a Catalunya. I jo sento dir-ho i fer autocrítica també de Catalunya i crec que ho hem de fer de tant en quant. Jo crec que hi ha comunitats autònomes, com Madrid, per exemple, València en alguns casos, Aragó pel tema logístic, Balears amb tema turístic, que ens han passat una mica la mà per la cara. Jo crec que, és a dir, nosaltres podem demanar infraestructures, podem demanar recursos, però aquí hem de fer autocrítica. I jo crec que Catalunya ha de deixar de mirar-se el melic per ser un motor econòmic espanyol i per ser una terra d'oportunitats. Jo crec que aquesta filosofia de confiança en Catalunya com a territori i la confiança en l'emprenedor i en el treballador que es forma i que vol treballar millor ha de ser una mica l'eix central entre moltes propostes del futur. Vostès volen tancar una finestreta administrativa, que són els consells comarcals, i no obrir la de les vegueries. No serveixen de res, aquests organismes? Jo crec que, més que no serveixen prou. És a dir, el Consell Comarcal, per exemple, té una sèrie de funcions, com el transport escolar, per exemple, que es pot fer perfectament sense tots els càrrecs polítics que comporta. És a dir, les competències, el contingut, la política social que pugui fer aquest Consell Comarcal s'ha de seguir fent, però es pot seguir fent amb un conveni entre Ajuntament, es pot seguir fent des d'una diputació, si és que segueixen, es pot seguir fent amb una àrea funcional determinada, doncs una zona determinada a Catalunya. El que plantegem és que hi ha estructures intermitges que compliquen encara més l'estructura. Què planteja Ciutadans? Una triple estructura a Espanya. Estat, comunitat autònoma, municipi. 3 estructures, intentar unificar al màxim les finestretes, perquè insisteixo que un hàndicap que tenim és que la nostra administració no és prou àgil, no és prou eficaç i potser tenim una sobredimensió. I la llei de vegueries és una llei conflictiva, com vostè sap, que tots els partits de l'oposició en vam votar en contra, una llei jurídicament bastant inviable, perquè ha de ser compatible alhora amb les diputacions, cosa que no està clara, i sobretot que crea noves finestretes, que sincerament, si vostè li preguntarà a qualsevol ciutadà o empresari si vol tenir la 7a finestreta, al part de les 6 que ja tenim, possiblement ens dirà que no. Per tant, aquesta supressió i simplificació no pretén suprimir serveis, sinó que pretén servir-los millor en altres àmbits. Per tant, no estem tocant política social, sinó estem tocant burocràcia i estructura política. S'ha deixat Europa. Catalunya ha de tenir veu a Europa o només a través de l'estat espanyol? Jo crec que Europa té mecanismes per incorporar les veus dintre de cada estat. Ara, jo soc partidari de l'Europa dels ciutadans i l'Europa que també actual és la dels estats, però tampoc soc partidari d'aquesta idea de l'Europa dels pobles o les nacions o els parlaments regionals. No, jo crec que ens hem d'organitzar. Europa futura ha de ser una Europa, per mi, els Estats Units d'Europa, és a dir, una Europa política, no només econòmica, i per això passa a incorporar, lògicament, totes les sensibilitats. Jo li poso un exemple que parlàvem abans amb el tema del català, i potser els ciutadans no ho saben. Avui, els ciutadans de Catalunya ens podem adreçar al Parlament Europeu en català i ens contesta en català.
El que no és com el castellà, l'anglès o l'alemany, llengua oficial europea. Nosaltres plantejàvem una idea de que tothom tingui dret a poder adreçar-se per reconèixer aquesta sensibilitat del pluralisme dintre d'Europa. Per tant, estem a favor d'aquestes coses. Ara, tampoc el que no volem és crear encara més burocràcia dintre d'Europa. Jo crec que Europa, els que som europeistes, ens hem de plantejar que volem apostar per una Europa que tingui, per exemple, polítiques de fronteres conjunta. Aquest debat de la immigració, escolti'm, a Espanya tenim una política, a França una altra, a Itàlia una altra, si són la mateixa frontera, si qui entra a Europa entra amb un passaport. Per tant, hem de donar més competències a Europa. Estem fent el debat autonòmic, però també hem de fer el debat per dalt, de què hem de donar a Europa, entre ells, per exemple, des del meu punt de vista, la política de fronteres. Vostès començaran la campanya electoral al Palau de la Música. Per què ho fan allà? Bueno, jo crec que el Palau de la Música té un component positiu i lamentablement un negatiu, i és simbòlic per Catalunya. Ho farem davant a les portes del Palau, farem l'enganxada de cartells. I per què ho fem allà? Doncs miri, perquè el Palau representa un símbol potser d'esplendor també de Catalunya, de l'època del modernisme, d'un símbol de la cultura de Catalunya, de la música catalana, però també lamentablement s'ha convertit en un símbol de com no s'han de fer les coses. I jo crec que en un moment de crítica, de crisi, de conflicte, de com es gestiona la política, s'han de dir les coses clares. I Ciutadans, en aquesta campanya, per exemple, sí que vol parlar de mecanismes anticorrupció, com un pacte anticorrupció entre tots els partits polítics, que plantejarem en el primer semestre de la legislatura a tots els partits. Sí volem parlar de llei electoral, sí volem parlar de mecanismes de transparència dins de l'administració. I, per tant, el Palau, lamentablement, té la vessant positiva, la cara A i la cara B, o la cara a creu i la cara de què representa Catalunya. Per tant, volem fer-ho per recordar que hi ha alguns partits polítics que no volen fer autocrítica i, per altra banda, que aquest esplendor, aquesta cultura catalana, aquest representant que representa el Palau i moltes altres institucions a Catalunya, doncs també formen part d'una Catalunya de tots, que volem, que estem orgullosos i, per tant, ho fem simbòlicament en un dia que comença la campanya electoral amb aquesta enganxada de cartells. Vostès alerten contra un tripartit 3 o contra un Majestic 2, és a dir, els hi queden a Ciutadans poques opcions. Bueno, és que jo crec que lamentablement a Catalunya tenim aquest model o el que tenim o més de lo mateix, no? O sigui, o Convergència amb el PP, que ja van estar 8 anys, malgrat el pacte notari, diguéssim, però 8 anys que van ser-hi, o el tripartit, que per mi ha estat un desastre com a gestió. Per tant, ara mateix jo crec que el que volem nosaltres és obrir la llauna, com dèiem abans, i que qui governi Catalunya hagi de parlar amb molta gent. És a dir, em sembla que el model del pujolisme no és vàlid al segle XXI, és a dir, el model de confondre Catalunya amb el president Pujol o amb Convergència no és un bon model, no necessitem profetes, necessitem dirigents polítics, bons gestors, responsables, és un altre moment polític, i jo crec que ara tampoc necessitem un tercer tripartit que ha estat un desastre. Per tant, volem que qui surti president sàpiga que haurà de jugar, segurament sense majories absolutes, com diuen les enquestes, amb molta gent, i entre ells Ciutadans vol col·laborar amb coses positives, com dèiem, de la llei electoral, de l'economia, però també ser crítics amb el govern quan toqui. D'altra banda, el Parlament ja és prou plural, perquè són 6 formacions, per exemple, a Castella i Lleó, a Madrid hi ha 2 o 3 formacions a la majoria de comunitats autònomes, és a dir, hi ha pluralitat suficient a Catalunya per poder fer diversos pactes, no? Sí, jo ho dic en positiu, nosaltres hem dit que nosaltres, tema per tema, per dir alguna cosa, podem pactar moltes coses. En camp econòmic estic convençut que podem arribar a acords en futurs governs, en camps socials, d'educació, de sanitat, d'infraestructures, estic convençut que també. O sigui, hem d'intentar posar sobre la taula allò que ens uneix, una mica. És a dir, jo crec que Catalunya ha viscut sobretot aquest debat estatutari amb certa confrontació, certa divisió, certa desafecció també de molta gent que passava literalment del debat, també és veritat. I jo crec que és el moment de dir, vale, ja tanquem la paradeta de l'Estatut, anem a parlar de realitat, anem a parlar d'aquesta crisi, anem a parlar de què podem posar sobre la taula per tenir comú. Jo el que passa és que tinc dubtes que això sigui així, perquè el president Montilla, si forma un tripartit novament amb Esquerra, jo crec que seguirà sent Esquerra qui marqui l'agenda en aquest sentit, i si governa Convergència i Unió, crec que aquesta Convergència és una Convergència bastant més radicalitzada, que està parlant de fer un referèndum d'aquí 8 anys, no ara, sinó a la següent legislatura, que està parlant clarament d'aquesta via de l'aventura sobiranista o independentista, i crec que, sincerament, la majoria de catalans, com diuen els estudis, més que voler aventures d'això, el que volem són solucions. Per tant, jo tinc l'esperança, per una banda, de poder influir i canviar coses des de l'oposició o governant, i per altra també soc una mica escèptic perquè els discursos dels partits polítics que m'acompanyen, diguéssim, al Parlament, doncs no són gaire
gaire, podríem dir, alentadors. El seu objectiu és aconseguir 5 diputats i amb això tenir un grup propi al Parlament? Home, l'objectiu és tenir com a mínim grup propi. És a dir, jo crec que Ciutadans estarà en una situació que hem estat al Parlament però amb una dificultat, que potser molts ciutadans no saben, que és que si no tens un grup propi no pots presentar modificacions i iniciatives legislatives. Per tant, vas més a remolc de la resta de grups que no pas capacitat. Ciutadans no ha estat a la mesa del Parlament per prendre certes decisions. És evident que tenint més diputats tenim millor treball dintre de cada comissió. Jo he estat treballant en 7 comissions parlamentàries alhora, amb la qual cosa és una bogeria, no podríem dir. Llavors, vull que molts companys meus m'acompanyin i ja li dic, els sondejos des dels públics, a l'últim CEO que ens donen entre 4 i 5 diputats, fins a alguns que arriben fins al 6è, estem allà creixent entre aquest pràcticament doble de vots i jo espero que això es consolidi. Jo li demano, lògicament, als ciutadans que vulguin canviar les coses, al marge de qui votin, que, sisplau, es mobilitzin. És a dir, que quedar-se a casa no ha de ser la solució. Doncs moltes gràcies a Albert Rivera per haver-nos dedicat aquests minuts i, com diem a tots, molta sort de cara al dia 28. Moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí, tornem en una altra ocasió, amb una altra entrevista aquí al Tal Com Raja. Fins la propera.